Saps com estalviar aigua amb els electrodomèstics? En aquest cas, el rentaplat, el programa que gasta menys aigua, sempre és l'Eco. És el que consumeix menys aigua, perquè va fent tots els moviments super a poc i té sensors. I llavors va parant, engegant, parant, engegant. És el que gasta menys aigua amb diferència. I si tens una assecadora de condensació, recorda que pot utilitzar l'aigua del dipòsit per fregar o per la cisterna del vàter. Tanca l'aixeta. És una emergència.